I esta nit es lliurarà la batalla més dolça de l'estiu. El barri del Raval de Llíria acull un any més la merenguina. La munició seran 14.000 merengues com estos que s'han estat preparant durant tot el matí als forns del poble. 60 quilos de sucre, 2.400 clares d'ou i una llarga nit de treball perquè Esteban tinga a punt el merengue. Estic des de les 2 del matí fent batidos de merengue per omplir 6.000 cassoletes que tinc que fer jo. En el forn nou es fa la meitat de la munició que llançarà esta nit al barri del Raval. Avui totes les mans són bones per poder continuar esta festa que se consolida 30 anys després que uns amics començaren a jugar amb pastissos després de sopar. Hi ha gent que ha vingut a ajudar, pares, mares, això és el més bonic. Perquè al final és una festa que se fa des de sempre i el més bonic és això, veure com passa de generació a generació. I al Fort de Santa Ana, mateixa recepta. Separamos la clara de la yema, entonces le vas añadiendo poquito a poquito un jarabe que es con agua y azúcar. Però amb destinació diferent perquè estos 500 merengues seran per a berenar. Un pelín más grandes, un poco más especiales, un regalo para la gente abonada que está colaborando durante todo el año, que compra tickets, lotería. Són de color blau, porten una base de galeta i un toc daurat en honor a la Puríssima. Perfectes per a obrir boca abans que els merengues comencen a volar al barri del Raval de Llíria.